Simulacre de coordinació aquest matí que han desplegat els bombers de la Generalitat a l'entorn de la muntanya del Montgròs, a Sant Pere de Ribes, Olivella i Canyelles, en una de les zones naturals més seques de Catalunya. El centre Ricard Fortuny ampliarà i renovarà els seus espais i passarà de tenir 6 habitacions individuals a 70. Coincidint amb el Dia Mundial del Parkinson, aquest dijous l'Hospital del Vendrell organitza una jornada amb una sessió oberta per a pacients i familiars. Al Baix Penedès fa 6 mesos que existeix una delegació de l'Associació Catalana per al Parkinson i des de la qual s'ofereixen diferents activitats terapèutiques a banda d'assessorament. Hola, què tal? Us donem la benvinguda a una nova edició de l'informatiu Gran Penedès. Després de fer un repàs dels titulars més destacats d'aquest 9 d'abril, entrem en matèria parlant-vos de la campanya contra incendis forestals. Les condicions de sequera faran que aquest estiu la campanya contra incendis sigui especialment exigent. Tots els operatius han d'estar preparats per un escenari que a Catalunya és inèdit. Avui els bombers han desplegat un simulacre a l'entorn de la muntanya del Montgròs per provar la resposta que caldria donar en cas d'incendi forestal en una de les zones naturals més seques de Catalunya, com són els boscos del Garraf. Un exercici per veure la capacitat de resposta i coordinació entre tots els professionals implicats. Els hem acompanyat des del centre de comandament de Sant Pere de Ribes, on s'han anat definint els objectius de cada comandament implicat. 104 vehicles. Això ho ha activat ell. A punt de fer sortida un vehicle 400, Ribes 401, canvi. Estan posant a prova la coordinació davant una situació d'incendi forestal en zona d'interfase urbana. En aquest cas, l'incendi està situat a l'entorn de la muntanya del Montgròs i afecta els municipis de Sant Pere de Ribes, Olivella i Canyelles. En aquest exercici intern, però, no hi ha mitjans aeris, ni foc, ni camions de bombers, que s'han substituït per vehicles lleugers, perquè el que realment importa en aquesta mena de simulacre és avaluar l'estructura de comandament. Per poder exercitar-nos en aspectes organitzatius a nivell dels comandaments de sector, el comandament de la intervenció, i com veieu, també despleguem el que seria una estructura ampliada de comandament mitjançant aquestes instal·lacions que tenim al darrere, que seria un centre de comandament de bombers i a la vegada seria, diguem-ne, l'espai de coordinació en el cas de fixar-se un centre de comandament avançat. Ens permet tenir aquesta sincronització operativa i organitzativa en tots els recursos propis de bombers, més els que habitualment treballem conjuntament, com són les ADFs. Val? I és important la coordinació perquè, de fet, la resolució d'un incendi forestal és un treball en equip ampliat, no només som els bombers. El punt de trànsit i el centre de comandament s'ha instal·lat a l'esplanada de davant la finca Massolers. I un cop s'ha rebut l'avís de l'incendi, a l'urbanització Els Vinyals de Sant Pere de Ribes, a les 10 del matí, ha començat l'operatiu. Aquí s'ha gestionat, coordinat i supervisat tots els recursos sobre el territori, que ha implicat diferents cossos de seguretat i d'emergències. És un plus de seguretat pel municipi, saber que la policia local està preparada, que l'ADF està preparada, que Protecció Civil del municipi estan preparats, junt amb bombers, ADFs de la comarca, de la federació, agents rurals, Mossos, i tots anem a una, si tots anem a una és quan les situacions no arriben a més. Com a municipi tenim diferents plans de protecció, d'autoprotecció i d'intervenció en aquestes situacions, però sí que és cert que en situacions d'aquestes que es posa a prova com si fos realment el que està passant, ens fa veure si hi ha algun problema de coordinació o hem de millorar alguna cosa.
L'objectiu de practicar el desplegament d'aquest operatiu de comandament per a una situació d'incendi forestal que implicava el confinament de veïns ha servit perquè, després d'aquest exercici intern, tots els agents implicats hagin pogut avaluar l'estratègia global i veure què ha funcionat i què no. Cadascú com ha fet la seva tasca i quines dificultats, quines descoordinacions hi han hagut, o, al contrari, diguem-ne, amb quines coses l'organització ha funcionat correctament. Per tant, diguem-ne, sempre tenim aquest retorn posterior que ens permet avaluar per millorar en el nostre treball en cas de que aquest fos real. La voluntat d'aquest exercici intern és ser més eficients davant una situació real, això a les portes de l'estiu i en un context d'extrema sequera i del risc d'incendi forestal. El Centre Sociosanitari Ricard Fortuny de Vilafranca del Penedès ampliarà i renovarà els seus espais i passarà de tenir 6 habitacions individuals a tenir-ne 70. Es farà una inversió de 4,1 milions d'euros que el centre afrontarà amb recursos propis. L'anunci el feien l'alcalde Francisco Romero, el nou president del Consorci de Salut, Josep Mayoral, i el nou president del Consorci Sociosanitari, Francesc Ferrer, que han avançat alguns detalls del projecte. També acompanyats de la gerent del centre, Elisabet Rutllant, i la directora assistencial, Olga Mato. Segons han explicat, el projecte suposarà una ampliació i renovació dels espais que proporcionarà un major confort i intimitat a les persones ingressades o residents i a les seves famílies, i que millorarà al mateix temps les condicions de treball dels professionals. Aquí estem atenent cada vegada, amb aquest tema d'atenció intermèdia, pacients més complexes i pacients que necessiten, un gruix de pacients, que necessiten tot un gruix de necessitats de mobilitat que no hi havia fa 20 anys com es va crear el Fortuny. I per tant, l'objectiu que tenim en aquest projecte és ampliar el Fortuny, no tant per fer més activitats, sinó per fer-la millor i per donar sortida a aquests pacients que són més complexes. En concret, el projecte preveu l'ampliació del centre en 2 nous mòduls de 4 plantes cadascun, en què s'habilitaran 32 noves habitacions dobles. Això permetrà un increment de les habitacions individuals als actuals espais, que passaran de 6 a 70. D'aquesta manera es disposarà d'un total de 184 habitacions. Nosaltres actualment en el centre tenim només 6 habitacions individuals i passaríem a tindre 70. Amb això, amb la suma d'aquestes 32 dobles noves més aquestes 70 individuals que creem, ben bé un 50-55% del nostre centre passa a tenir unes habitacions amb unes molt bones condicions, i és una millora molt, molt substancial, i creiem realment que val molt la pena, no? En aquest sentit, es farà un salt qualitatiu a l'hora de donar resposta a les necessitats quotidianes i de confort dels usuaris. Cal tenir en compte que un 36% dels pacients i un 51% dels residents del Ricard Fortuny són dependents i requereixen, per tant, ajuda per enllitar-se, aixecar-se del llit, menjar o per a la higiene personal. A més, el 45% dels usuaris del centre porta cadira de rodes i, en el cas dels residents, el 29% requereix una grua per mobilitzar-los, fet que requereix habitacions àmplies que facilitin els desplaçaments de manera autònoma o les maniobres dels professionals que els atenen. Amb unes habitacions individuals també podrem donar uns tractaments més individualitzats, podem atendre en privacitat peticions, donar informacions, fer educació sanitària i, sobretot, el que comentava l'Elisabet, la mobilització. Són pacients que un tant per cent elevat tenen una dependència amb les activitats de la vida diària, que necessiten una ajuda o bé una ajuda total. I molts d'ells també porten o necessiten ajudes tècniques, i aquestes ocupen un espai. Per tant, millorarà moltíssim, és un projecte molt motivador i que ens ajuda a seguir treballant en el dia a dia i seguint cuidant i tenint cura de les persones. A partir d'ara es començarà a treballar en els plecs tècnics del projecte arquitectònic amb l'objectiu de treure'l a licitació pública abans de l'estiu i poder licitar i iniciar les obres el 2025. S'estima que les noves instal·lacions estaran acabades a mitjans del 2027.
L'ampliació i renovació dels espais s'assuma a altres millores que s'estan duent a terme per millorar l'atenció i el benestar de les persones usuàries, entre elles la renovació completa del sistema de climatització, que permetrà regular la temperatura de forma individualitzada, especialment a les habitacions, i que es preveu finalitzar aquest mes de juny. Enguany també finalitzarà la renovació del sistema de trucada pacient-infermera a totes les habitacions del centre. Així mateix, hi ha prevista la instal·lació d'un quart ascensor més gran que els actuals, que facilitarà els desplaçaments de llits i altres elements i que millorarà alhora la mobilitat d'usuaris, visites i professionals. Com moltes altres poblacions, Vilanova està actualitzant les seves actuacions per poder fer front a la sequera, amb mesures concretes com l'elaboració de plans específics que marquen el camí a seguir. Hi ha consens sobre el fet que els episodis de sequera com l'actual seran cada vegada més habituals i per això cal tenir dissenyat un pla per actuar-hi, ara i en el futur. L'Ajuntament de Vilanova acaba d'aprovar doncs el pla d'emergència per sequera i el reglament que marca les sancions per qui consumeixi més aigua de la permesa. Vilanova ja compta amb els documents bàsics que li permetran gestionar l'abastament d'aigua a la ciutat i l'emergència en casos de sequera com l'actual, una gestió que es podrà desenvolupar amb un ampli consens polític. Tots els partits, excepte la CUP, que s'ha abstingut, han donat suport al pla d'emergència en situació de sequera. I en paral·lel, el reglament del Servei Municipal d'Abastament d'Aigua Potable a la ciutat, que també fa referència a la sequera, s'ha aprovat per unanimitat. El reglament s'ha actualitzat després de 20 anys en funcionament i incorpora, per exemple, el règim sancionador per als consums d'aigua que estiguin per sobre del que es marca en fases d'emergència com l'actual. S'inclouen sancions que van dels 100 als 3.000 euros. El reglament també inclou ara la previsió del sistema de comptadors electrònics que facilitarà la telelectura a mitjà termini. El consens entre els partits ha estat ampli, però amb matisos. La reflexió que s'ha de fer de cara a la ciutadania és per què el ciutadà ha de pagar sancions, perquè no les paga els municipis, la paga el ciutadà amb els seus impostos, quan després de tants anys els governs de la Generalitat no han fet i no han fet previsions necessàries per a que la situació ara d'emergència en qüestions hídriques no han sigut ni preveure, ni prendre decisions, ni amb desalinitzadores que es van prometre que no es van acabar. Creiem que és un document totalment necessari donada la situació d'emergència en què està el nostre país i que serà un document que haurem d'aplicar maduradament en els propers anys, a banda que a les poblacions de més de 20.000 habitants doncs és obligatori tenir-lo. Si bé contempla moltes mesures absolutament necessàries, el trobem en alguns punts una mica massa conservador i poc valent per la situació extrema en la qual ens trobem. Trobem que una de les mancances és la voluntat de recuperar altres fonts, com ara podria ser la d'incentivar instal·lacions de recollida d'aigües pluvials. No és que sigui conservador. Hem posat totes les mesures que podrà fer l'Ajuntament amb els recursos que tenim disponibles i hi ha algunes que no ens correspon. Tot el que és la regeneració d'aigües és un projecte que ho ha de fer la Generalitat, ho ha d'impulsar la Generalitat, que l'Ajuntament estem disposats també a col·laborar i a posar recursos propis. L'aprovació del pla d'emergència per sequera completa un procés que s'ha allargat més de 3 anys, quan l'Ajuntament va presentar un primer document a l'Agència Catalana de l'Aigua, que el va fer revisar en alguns punts. Reduir la pressió de l'aigua durant l'horari nocturn, executar obres d'emergència per preparar la recepció de recursos hídrics amb mitjans no habituals, com ara el transport d'aigua mitjançant camions cisterna, són algunes de les mesures que contempla el pla. La defensora de la ciutadania de Vilanova, Núria Plana, ha presentat aquest dilluns la memòria d'activitat del darrer any en un ple extraordinari. Una memòria que ha posat el focus de nou en el retard de resposta a les instàncies per part de l'administració. El 2023 ha vist com es reduïa a la meitat el nombre de queixes que es fa a la defensora de la ciutadania, 23 en total, però el principal motiu, 19 d'elles, continua sent el retard en la resposta a les instàncies per part de l'administració, un aspecte sobre el que Núria Plana demana reflexionar i corregir. La defensora ha rebut aquest any 159 consultes i demandes d'assessorament, recollides tant a l'oficina de la defensora, ubicada al centre cívic La Geltrú, com a les visites als barris que es fan periòdicament als diferents centres
cívics. Serveis Socials és qui en té més, especialment per temes d'accés a un habitatge. La defensora demana que simplifiquin els tràmits de l'administració per fer front a aquesta problemàtica. Les queixes pels sorolls a la via pública, la demanda d'un transport públic més eficient a la ciutat, la via pública o queixes pel retard en l'atorgament de llicències d'obres són altres dels temes que han arribat a la defensora. Com dèiem, Núria Plana ha posat l'accent en la necessitat que el ciutadà vegi una millor capacitat de resposta per part de l'administració i demana que, per exemple, se li faci saber que s'està fent un seguiment del seu cas per no generar més neguit. Aquest any hi ha tan sols 23 queixes i d'aquestes 23, 19 eren per retard. És una cosa que ens hauria de fer pensar una miqueta amb tots nosaltres, no? Per què la gent ve a expressar-me la seva inquietud, els seus dubtes, el seu malestar, i en canvi no s'adreça a l'Ajuntament? Què estem fent malament perquè el ciutadà no s'adreci primer de tot al seu Ajuntament? És una cosa que ens hauria de fer pensar en tots, de quina manera poder comuniquem les coses, de quina manera poder fem les coses, si les transmetem bé o no les transmetem bé, si el ciutadà té desconfiança davant de l'administració. Ha tancat la penúltima granja de vaques de l'Alt Penedès a la Granada. La sequera i la pujada de preus l'han obligat a tancar portes. Amb aquesta situació, a hores d'ara només queda una granja d'engreix de vedells a l'Alt Penedès, ubicada concretament a Torrelles de Foix. La sequera i la pujada dels preus ha obligat a la granja de vaques de la Granada a tancar les portes. Amb aquesta situació, a hores d'ara només queda una granja d'engreix de vedells a l'Alt Penedès, ubicada a Torrelles. El mes de desembre van decidir tancar a causa de la pujada generalitzada de preus arran la guerra a Ucraïna, així com també per la sequera, que no els ajuda a tenir els camps en condicions per poder alimentar les vaques. La situació, segons explica Josep Maria Vallès, enginyer agrònom, ramader i viticultor, era inevitable. Plegar, perquè veient que la perspectiva és que els camps que havíem sembrat no es colliríem res aquest any, i ja veníem de l'any passat, que vam perdre tota la collita. Clar, perdre 2 anys collites i amb 3 anys de sequera ja vam decidir que plegar. Vèiem més negre seguir que continuar. Segons comenta Vallès, el Penedès és un dels territoris que s'ha vist més afectat per la sequera. Això ha fet que baixi el rendiment dels camps, que no es puguin alimentar els vedells i que s'hagi de comprar els aliments a fora a altres indrets de Catalunya on ha plogut més. Això, però, el surt massa car. Ja va començar el 21, la sequera, llavors es va juntar del 21, 22 i 23, ha anat baixant, van anar baixant els rendiments dels camps i agrejat amb la pujada de pinsos. I llavors, clar, tot ha anat a... Si tens poca cosa teva i l'has de comprar tot i s'ha anat pujant tot, l'any passat es va pujar... Vam collir gairebé no res, vam haver d'anar a comprar menjar fora, a Girona, a Lleida, llocs que podien regar, però a un preu al doble o algunes coses al triple de preu. Amb el tancament de la granja de vaques de la Granada es produeix un episodi més del progressiu canvi de paradigma que està vivint la indústria de la llet en els darrers anys. D'aquesta manera, doncs, les petites explotacions s'han vist abocades a la desaparició. El govern del Consell Comarcal de l'Alt Penedès es reafirma en el seu suport al quart carril de l'AP7 i no entén el posicionament d'Esquerra. Aquesta postura ve després que els republicans anunciessin la setmana passada una moció en contra de l'ampliació a l'autopista amb un quart carril. El president i vicepresident primer del Consell Comarcal de l'Alt Penedès, Xavier Lluch i Albert Tort, han ofert aquest dilluns una roda de premsa per mostrar el posicionament del govern de l'ENS a favor de l'ampliació de l'AP7 amb un quart carril. Aquesta explicació ha vingut després que la setmana passada Esquerra de l'Alt Penedès presentés una moció en contra. Segons el vicepresident, Albert Tort, defensar el territori és defensar solucions per la fluïdesa i la seguretat viària. Per la seva banda, el president del Consell Comarcal, Xavier Lluch, ha mostrat la seva sorpresa pel posicionament dels republicans quan fa 2 anys, diu, tothom estava d'acord en aquest tema. No entenem com
En aquest moment trenquem un pacte que hi va haver a l'abril de 2022 de pràcticament totes les entitats que representen a la població en favor de que el quart cinturó no ens traspassava pel Penedès i que aquest quart cinturó a Martorell baixava fins a l'AP7 i aquesta AP7 s'empollava amb un quart carril per dinamitzar aquest trànsit. Això no vol dir en cap cas que estiguem negant en que el transport ferroviari hagi de millorar, evidentment, però estem parlant de dos transports diferents. Lluc i Tort han anunciat que aquest dijous, al ple del Consell Comarcal, votaran en contra de la moció presentada per Esquerra. Se sent molt a parlar de la malaltia del Parkinson, però en realitat és prou desconeguda. Al Baix Penedès fa 6 mesos que existeix una delegació de l'Associació Catalana pel Parkinson i des de la qual s'ofereixen diferents activitats terapèutiques a banda d'assessoraments sobre la malaltia. Aquest dijous, coincidint amb el Dia Mundial del Parkinson, l'Hospital del Vendrell ha organitzat una jornada amb una sessió oberta per pacients i familiars. El Parkinson és una malaltia tan popular com desconeguda. Quan ens sentim a parlar, sovint pensem en persones d'edat avançada, però pot sorgir a qualsevol edat. Es calcula que el Baix Penedès afecta entre 150 i 200 persones. El Parkinson és una malaltia neurològica degenerativa. Ni que dir que no és coneguda, no és veritat. Tu dius Parkinson i tothom sap què és el Parkinson. Però tothom ho associa a una persona gran, amb un tremolor, moltes vegades amb una demència, o sigui, que és una cosa que és una realitat d'una part del Parkinson, però és una part. Però també hi ha tota una part de gent jove, i quan diem jove vol dir gent que està en edat laboral. El tractament farmacològic és la base, però està provat que també hi ha teràpies que ajuden a frenar l'avançament de la malaltia. Sabem que l'important és fer aquest tipus de teràpies i activitats. I això, aviam, sí que hi ha estudis científics que ho corroboren, però que el que ho corrobora realment és el malalt de Parkinson quan ho fa. I diu, arre, noi, ostres, això ho faig abans. L'associació al Baix Penedès ofereix teràpies específiques per al malalt, com ara la marxa nòrdica. Tu pots anar a un gimnàs, pots anar a fisioteràpia, però seguir el ritme del que porten els altres moltes vegades no pots. I llavors fa que moltes vegades la gent reculi i digui, clar, quan nosaltres hem fet marxa nòrdica, tothom s'imagina que agafem els pals i ens anem allà, vinga, vinga, vinga. No, no, no ho fem així. Mirem una mica que dintre del ventall de les diferents nivells en què està cada un, tots ho puguem fer. Una altra de les teràpies que poden trobar els associats del Baix Penedès és la logopèdia i aviat engegarà una prova pilot per abordar la malaltia des del vessant cognitiu-psicològic. Tu també necessites les teves respostes, de dir, bueno, això és pel Parkinson o no és pel Parkinson? Vull dir, aquesta pregunta te la fas moltes vegades. Els pacients i familiars en reclamen que els costos d'aquestes teràpies els assumeixi la Seguretat Social. Que aquestes teràpies s'han de donar i s'han de donar i han de ser públiques per tothom. No pot ser que tu et trenquis una mà i te la rehabilitin i diagnostiquin un Parkinson i no et rehabiliti ningú. Aquest dijous, 11 d'abril, és el Dia Mundial del Parkinson. L'Hospital del Vendrell organitza una jornada formativa que comptarà també amb una sessió oberta a la població a 1:15 del migdia. S'abordaran qüestions com el suport del treball social i s'atendran preguntes a l'equip de neurologia. El llibre Els contes de Lesbos, obra dels veïns del Vendrell Àngel Burgas i Ignasi Blanc, rebia dimecres passat el prestigiós Premi Serra d'Or en la categoria de literatura juvenil. Hem tingut l'oportunitat de parlar de nou amb els autors sobre l'obra i del que representa per ells el premi. El camp de Karatepe a l'illa de Lesbos hi conviuen milers de refugiats arribats d'arreu del món a l'espera d'obtenir els permisos que els permetran començar una nova vida a algun país d'Europa. El dia a dia de molts nois i noies que hi viuen pot esdevenir un autèntic infern. En molts casos necessiten ajuda psicològica, una atenció que a més s'acompanya de contes que curen, històries fantàstiques que representen les pors, els desitjos i les esperances de totes les persones que es veuen obligades a marxar de casa.
I això és el que trobem també als contes de Lesbos de l'escriptor Àngel Burgues i l'il·lustrador Ignasi Blanc, una obra editada per Bambú. Els dos veïns del Vendrell han rebut per l'obra el prestigiós Premi Serra d'Or de Literatura Juvenil aquest passat dimecres a Barcelona, un guardó que els fa especial il·lusió pels valors que promou la revista en sintonia amb els autors. El que a mi més em va frapar abans d'explicar la història és que aquests nanos se senten molt, és a dir, molt desesperançats perquè saben que hi ha un futur, perquè són molt joves, tenen molts anys per endavant, però no saben com serà aquest futur. En literatura juvenil jo sempre penso que es pot parlar i s'ha de parlar de tot, no? No només d'allò que funciona, sinó també precisament de lo que no funciona. D'aquí uns anys seran ells els que regiran, diguem, una mica governaran el món i ells poden tenir les claus per canviar les coses. Il·lustrar aquests contes de màgia és com a un plaer, és un gust, és una mica de fantasia màxima en un conte que explica una situació difícil, no? Són tot il·lustracions que tenen a veure amb un món imaginari i sobretot també que jo transmeto amb una gamma de colors blau i aquest ocre, sorra, per denotar el mar, la sorra, la terra. Al Baix Penedès, petits, joves i adults estan de sort perquè puntualment han pogut gaudir d'activitats conduïdes per Àngel Burgues i Ignasi Blanc, una aportació que tindrà continuïtat. I passem a parlar d'esports perquè Canyelles s'ha tenyit de rosa aquest diumenge en una cursa de la dona solidària amb el càncer que ha plegat gairebé 700 participants. Èxit total, doncs, d'aquesta primera edició de la cursa de la dona que proposava una caminada de 4 quilòmetres i una cursa de 8 quilòmetres per l'entorn del municipi. Es tractava d'una cursa solidària, la recaptació de la qual es destinarà a la lluita contra el càncer i es vehicularà a través del grup Dona Voluntariat Canyelles. No era una cursa estrictament competitiva, tot i que es van repartir dels primers llocs del podi, sinó sobretot participativa per visibilitzar la lluita contra aquesta malaltia. Persones de totes les edats i moltes famílies senceres que es van sumar vestit de color rosa al poble durant unes hores per visibilitzar aquesta lluita contra el càncer a Canyelles. Una festa de la solidaritat amb èxit de participació que, asseguren, tindrà continuïtat. El Casal manté el liderat a segona catalana amb un triomf de tràmit contra el Castellbisbal B a 5 jornades. Pel final, els vilafranquins només avantatgen en una victòria a Abrera i a SB immediats perseguidors. El Gelida ja es troba a 2 triomfs de l'ascens a primera. El Casal ha tornat a imposar el factor Joan Marquès, on encara no ha perdut aquest curs per superar sense problemes el Castellbisbal B per 82 a 44. Triomf davant del penúltim classificat que va donar guerra durant els dos primers quarts fins a arribar a l'últim minut i mig del segon parcial. En aquell moment, un parcial de 10 a 3 pels casalistes situava un tempteig de 38 a 25 al descans. Al tornar de vestidors, l'equip vilafranquí no va donar opcions als visitants. Tercer quart no massa espectacular en anotació, però suficient per començar l'últim període amb 22 punts de renda i anar guanyant així per 53 a 31. L'últim quart, amb 29 a 13 a favor del Casal, va ser tot un passeig triomfal. Al final, victòria per 82 a 44. Un partit en què Michael Boateng va deixar l'acció més espectacular. Després d'un temps complicat per les lesions, Boateng ja torna a agafar confiança sobre la pista. Però era un partit per tornar a demostrar que estàvem per dalt i era un partit per imposar-nos i demostrar que som un equip de primera, que volem pujar i que donar el millor possible. Tot i que ens ha costat una mica al principi, creiem que la segona part ho hem resolt una mica millor. Fora són altres dinàmiques, ens costa més, tenim que gestionar més les emocions i tot, però jo crec que sí, ara mateix, sabent que aquests 5 partits són tan importants, donarem tot de naltros per pujar. El nostre objectiu és anar a primera, llavors ho farem tot el possible per fer-ho per l'equip. A nivell estadístic, 6 punts per Michael Boateng i en general anotació molt repartida entre els 11 jugadors que van vestir-se de curt. Lluís Rossell amb 21, Pau Saborido amb 12 i Arnau Nieto amb 11 van ser els màxims cistelladors. El Casal és líder a falta de 5 jornades per acabar la Lliga. I amb aquesta informació esportiva ens acomiadem i tornem demà amb una nova tanda de l'informatiu del Gran Penedès, que acabeu de passar un molt bon dia.
Mm-hmm.